si em permeteu, em presenten. M'ha dit Pepet Gitano, el gironí més popular de tots els temps. Amic i confident dels artistes i intel·lectuals de més anomenada d'aquest país. Sí. Un gironí il·lustre. Ara vaig passejant dins de la peixota d'aquesta mula. Tia Pepet! Qui em crida? Hola! Sento una veu. Em deu que haver mort, sento una veu i no veig a ningú. Pepet, que m'estàs marejat. Ets aquí! Sí, hola. On vas, pito sense la barretina? Agafaràs fred? Ai, calla, que sí, un moment, Va, corre a buscar la barretina. Carla, ben fa. Aquest en pito, tu. Com que ha vingut a la capital ha pensat, deixa'm treure la barretina i així no es veurà tant que soc de pagès. Pots si se li veu de l'hora lluny. Ai. Ara, ja deia jo que tenia fred a les orelles i no sabia per què. Hola. Pepet. Digues. Oh, som a Barcelona. Guaita, de quin palau que tenen aquí. Carai. Has vist? Sí. Allà a Girona no en tenim cap de tan maco com aquest, eh? Palau. I saps què hem vingut a fer? No, què hem vingut a fer? Hem vingut a una festa d'aniversari. Oh! Sí. Oh, que bé m'ho farem espelmes! O no sé si ho farem espelmes. Ah, no? Perquè la mula de Barcelona aquest any és el seu aniversari. Oh! I no en fa ni 3, ni 4, ni 14, ni 15, no. En fa 450. Oh! Imagina't si són anys, això. 450 anys. Us imagineu 450 espelmes juntes? Això seria un incendi gairebé. Oh, a veure, saben què fa aquests nens? Segur que sí. A veure, els de la capital saben què fa o no? Sí, que Que sabeu què fa? Que hem de bufar 450 espelmes, eh? A veure, ensenyeu, va. No ho sé, això. 1, 2, 3, feu fort. Oh, quina ventada! No bufeu. No, que tornar a caure la barretina. Saps què podríem fer? Què? Els hi podríem explicar llegendes de Girona. Potser sí. Què et semblaria això? Sí, no sé si saben què són llegendes. Voleu que us expliquem una llegenda de Girona? Sí? Doncs mireu. Diu la Però, llegenda... Pepet, Digues. potser hauries de presentar la llegenda, no? És la llegenda de la bruixa de la catedral. Ui, sí, no fa por, eh? I diu la llegenda, i deixa'm parlar, que fa molts i molts anys, al voltant de la catedral de Girona, hi vivia una bruixa dolenta i malparlada. Era una bruixa que tirava pedres a tothom que gosava acostar-s'hi. Ai, em sembla que és aquí. Corre, Pito, corre! Vigileu que no us toqui! Ai, cap de roc! Corre, Pito! Què hi feu aquí, galifardeus? Però qui sou vosaltres? Què hi feu tants de nens aquí? D'on sou vosaltres, nens? De quina ciutat sou? Sou de Girona? No? D'on? De Madrid! De Barcelona? No ho he entès bé. D'on dieu que sou? De Barcelona! No és estrany! Com? Aviam, deixa'm treure la cera de les orelles! Com digueu que es diu la vostra ciutat? Barcelona! Però és un nom una mica ridícul, no? Ara, que si ho penso bé, ja lliga amb vosaltres perquè on teniu tan lletjos avui? Què us passa que aneu disfressats? Ui, ja veig, aquí un Superman, allà un Hulk, allà una superheroïna. Però què us passa? Que sou tan lletjos que els vostres pares han decidit disfressar-vos?
És allà. Però escolta, nen, on te vas amb aquest cap d'escarola? Que tu no saps què és una pinta. Oh! I aquella nena d'allò? Però què són aquest caramell de mocs que et pengen del nas? Mireu, mireu, jo al principi, quan us he vist, he pensat, Ui, que bé! Em ficaré 2 o 3 a l'olla i ja tindré dinar. Però, ben mirat, amb lo lletjos que sou, em sembla que m'ho repensaré. què? Que no teniu llengua, galifardeus? Mocosos, més que mocosos. Que, ai, ara sembleu bones personetes. No. A veure si us sento bé. Teniu ganes de dir-me alguna cosa? Galifardeus. Oh, i llengua llargs, que en sou de llengua Que llargs. n'ets de dolenta i malparlada. Ui, què diu ara aquesta? Atura la teva llengua endimoniada. Què dius ara? I escolta bé el que et diré. Què em diràs? Pedres tires, Oi. pedres tiraràs, Oi. en pedra et convertiràs. Però, què es pensa que fa aquest amb aquestes ales de pardalet ridícules? A veure si s'atreveix a tornar a sortir, que jo amb aquest no en tinc ni per començar. Que n'ets de dolenta i malparlada. Atura la teva llengua endimoniada. Què dius ara? I escolta bé el que et diré. No, home, no. Pedres tires, Oi. pedres tiraràs, Oi. en pedra et convertiràs. Oi, a veure, espera't, aquí un momentet. Ah, aquí, mira, queda't aquí, ben quiet, Un moment, ara vinc, un moment. Què deu voler? Ui, què cal? Ostres! Ai. Ja ho has vist, Pitu? Sí. Malgrat els advertiments de l'àngel, aquella bruixa dolenta i malparlada no parava de dir paraulotes i tirar pedres a tothom. Sí, fan mal, les pedres. Ningú li podia fer entendre que allò no es podia fer i tirava pedres a tothom que osava acostar-se a la catedral. Sí, alça aquí! Ai, torna! Ai, corre, paper! Vigileu! Ja tornes aquí! Què hi feu aquí, estaquillots? Encara que esteu aquí, galifardeus, més que galifardeus. I tu que encara no t'has pentinat. I tu que encara no t'has mocat. Llengua llargs, més que llengua llargs. Que n'ets de dolenta i malparlada. Què dius ara? Atura la teva llengua endimoniada. Altra vegada. I escolta bé el que et diré. Què em diràs? Pedres tires, Ui. pedres tiraràs, Ui. en pedra et convertiràs. Això no funciona. No m'he pas convertit en pedra. Nens i nenes, m'heu d'ajudar. Quan jo digui 3, tots junts direm: pedres tires, pedres tiraràs, en pedra et convertiràs. Oh, no Som-hi? digueu res. 1, 2 i 3. Pedres tires, pedres tiraràs, en pedra et convertiràs. Em sembla que això no funciona. Va, tornem encara més fort, us ho aquí a tots. 1, 2, 3. Pedres tiraràs, en pedra et convertiràs. No hi ha manera. Escolteu-me si els pares i les mares ens ajuden. Som-hi tots? Silenci, 1, 2, 3. Pedres tiraràs, en pedra et convertiràs. Què està passant? Oh, ja t'ho havia advertit. Pedres tires, pedres has tirat, en pedra t'has quedat.
Sí que s'ha quedat de pedra, Sí, a veure. Hola. Doncs molt. I que sabeu com s'acaba aquesta història de la bruixa de la catedral? Sí, Ho sabeu? jo sí. Tu saps per què ets de Girona, però aquesta mainada de Barcelona no ho deuen pas saber. Mireu, per saber com acaba aquesta història, hem de fer ploure. Que en sabeu de fer ploure? En sabeu o no en sabeu? Mireu, és molt fàcil. Heu d'aixecar el dit d'una mà ben en l'aire. A veure, un dit ben en l'aire. Molt bé, molt bé. Aixequem el dit de l'altra mà ben en l'aire, també. Molt bé. I aplaudim. Veieu com cauen gotetes? Molt bé, molt bé. Ara ho farem una mica més difícil encara. Mireu, aixequem 2 dits d'una mà en l'aire. 2 dits de l'altra mà en l'aire i piquem. A veure com piquem. Es comencen a mullar una mica els carrers, així ara. A veure, ara és molt més complicat, Ara aixecarem 3 dits d'una mà en l'aire, 3 dits de l'altra mà en l'aire i piquem. A veure com piquem. Molt bé, molt bé. Hi ha algun pare que també ho sap fer. Podeu haver après alguna cosa avui. Ara mireu, aixequem 4 dits de l'altra mà i piquem. Carai, que sou espavilats aquests de Barcelona. Això a Girona els hi va costar ben bé un any aprendre-ho. Ara mireu, ara aixequem tot una mà en l'aire, tot una altra mà en l'aire i piquem. Veieu com piquem? Ara sí que no ho sap com Déu mana. M'estic mullant! Ara et mulles i més que et mullaràs, perquè a partir d'ara una gàrgola seràs. I que sabeu què és una gàrgola, vosaltres? Mireu, les gàrgoles són aquelles escultures que posen a les catedrals per canalitzar tota l'aigua que cau a la teulada. I així, per la boca oberta de la bruixa, va passant tota l'aigua de pluja que li renta de les paraulotes que va dir. I si mai aneu a Girona i us hi fixeu bé, al capdamunt del campanar de la catedral hi veureu un àngel. És l'àngel que la vigila de dia i de nit perquè no digui paraulotes ni tiri mai pedres a ningú. I apa, fora la bruixa. I aquesta és la llegenda de la bruixa de la catedral. Molt bé, molt bé, molt bé. A mi em sembla que sí, que us ha Sí? agradat. Doncs ja podem marxar, apa. Adéu. No? No? Per què no? Una altra? Que us hi ha agradat, Pep, que us hi ha agradat. Deixa'm pensar, doncs, a veure. Una altra. Calla. Call. Jo en sé una que m'agrada molt. Ah, sí? Sí, m'agrada molt i la llegenda també m'agrada molt. Ai, que ja sé quin és. Mireu, us explicaré la llegenda de la majordoma de Sant Narcís. Sí, que li agrada més la majordoma que el vi, Oh, és que la majordoma és la dona més sexy, més guapa i més elegant de Girona. Sí. A més, la majordoma és una cuinera excel·lent. Molt millor que els germans Roca. Sabeu aquell dels germans Roca que hi ha a Girona, allà que diuen que fan plats molt especials? Res. La majordoma fa anacamperes, o amb salsafins, xuxos de Girona, crema cremada. Que bo! Fa els millors plats que et puguis imaginar. La majordoma només té un defecte. Defecte. Sí. La majordoma és tafanera de mena. Ai. Tot ho xerra, tot ho sap. Bla, bla, ara parla amb un, ara parla amb l'altre, i si alguna cosa no la sap, sabeu què fa? No? Se la inventa. Sí, com ho sentiu? Se la No inventa. parleu de mi, potser? Sí. No parlàvem pas de vos, majordoma. No, diu que no, Pep. Així
així, doncs, jo no sóc ni la dona guapa ni elegant de què parlàveu? Sí. Ets la dona més guapa que conec. Ara els hi estava dient, precisament. Ai, gràcies, Pepet, gràcies. I tu, on vens tan mudat avui? És que hem vingut a la capital, hem vingut aquí a Barcelona i els hi estem explicant llegendes a tots aquests senyors. Oh, sí, la capital. Sí. Jo pensava que la capital era Girona. A la capital de Catalunya, aquí a Barcelona. Oh, és que el president sempre diu i Girona més, per això m'ho pensava. El president. Doncs jo en sé moltes de coses de Girona, però també de Barcelona, eh? Ah, sí? Saps moltes coses? Que voleu que us les expliqui? No? Sí. Sí, Pepet, tu... Digues, que riurem. Sí? Saps qui vaig veure a la tele l'altre dia? A la tele? A qui vas veure? A Doña Inés. A Doña Inés? Ai, que ens embolicarem. A Doña Inés no la vas veure una mica inflada? Inflada? Què vols dir, inflada? Sí, així és més, una mica més rodoneta. No, inflada no. Ah, no? Jo em sembla que sí. I saps què he sentit a dir? Què? Que està prenyada. Ho has entès malament, no està pas prenyada. El que està és emprenyada, que és molt diferent. Oh, sí? Sí. Ai, així doncs hauré d'anar a la Torrina. És que sempre està emprenyada, aquella. Ai, mira, doncs una altra cosa. Digues. Saps què està passant aquí a la Generalitat, aquí a Barcelona? No ho sé, això no ho sap ningú, em sembla. Jo sí que ho sé, jo Ah, sé. sí? Digues. Diuen Sí. que estan triant president. President, ara busquen. Sí, però no és pas veritat, eh? Ah, no? No. No? En realitat estan fent un càsting de caganers. Això és ben veritat, estan tots ben cagats. Sí, estan buscant el millor caganer de Catalunya. Ai, no sé pas com s'ho faran, Espera, en sé més de coses, però ara Digues. una de Girona, Va, digues. Molt secreta, Digues. No la digueu a ningú, Digues. Saps què? Sí? El bisbe Sant Narcís. El Sant Narcís, aquell de les fires. Sant Narcís de les Mosques? Sí, el Sant Narcís de les Mosques, el patró de Girona. Sí? Digues. Ai, Sant Narcís, a veure què li passa a Sant Narcís. Doncs a Sant Narcís. Oh, diuen. Ai. Qui està gosant parlar de mi? No. I tu? Jo? És tu que goses parlar de mi? No, jo no. Ah, no? Així doncs, que potser ets tu, Pepet, que parles de mi. No, majestat, no parlava pas de bojo. No. Si no és en Pitu, ni és en Pepet, Ai. majordoma, Digues. com goses parlar malament de mi? Sí, que és la No. majordoma, sí. No. No, jo no parlava pas de bojo. Això acabarà malament. M'has fet pujar la mosca al nas. I per això et dic, prescindeixo dels teus serveis. A partir d'ara has de marxar del bisbat i anar a viure a l'altre costat de l'Onyar. Ja pots anar marxant i fer les maletes. Au! Ai, no. I que Déu et beneixi. Siset, qui et cuinarà? Siset, Qui et farà Siset. la botifarra dolça amb poma? La botifarra dels centomes. No. Ja la compraré una Thermomix i ja pots anar marxant. Home, no, la Thermomix no et farà el rostit d'ànec que jo et faig. El rostit d'ànec que em fas. No. Ni rostit d'ànecs, ni vedella amb bolets, ni salsa fins. Res, ni xuxos. Ja pots anar marxant Ai, Siset. i a reveure i que Déu s'apiadi de tu. Però què faràs sense mi, Siset? Ai, pobre de mi, què faré jo ara? M'he quedat sense feina. Ai, pobre de mi. Ai... Tranquil·la, majordoma, tranquil·la. Segur que trobem una solució. Vols dir, Pitu, vols dir? Jo penso No ho sé pas. que amb tot el que saps cuinar podries anar, per exemple, a Masterchef. Sí, segur que guanyaries. A Masterchef, vols dir? Jo no és de nens, això. Podries inventar un nou plat, majordoma. També. Esclar. Potser sí, però a veure, deixeu-me rumiar, què puc fer? A veure... Un plat ben senzill. Sí, veure... ja ho sé!
Però hauràs de venir molta gent, majordoma, a veure. Bueno, n'hi vaig ara. Vaig a buscar una mica de menta i ja veureu. De seguida a la faré. Jo sóc molt bona cuinera, ja ho saps, Pitu. I en faràs per tothom? Sí, per tothom. Per nets, per pares, per tothom qui vulgui provar. Oh, carai, que estrempada aquesta majordoma. Apa, doncs. Vagi fent, majordoma, que té feina, perquè en som una bona colla, Fins ara. Ope, que farà sopa de menta per tot. Sí, i així és com la majordoma va inventar la sopa de menta. Un plat ben senzill, fet amb una mica de menta, 4 rosegons de pa i un xic d'aigua de pluja. I amb la sopa de menta, la majordoma va alimentar a tots els pobres de la ciutat. Sí. I aquesta és la fabulosa història de la majordoma de Sant Narcís. Carai, escolta'm, Pepet. Digues. I què te sembla si mentre la majordoma prepara la seva sopa de menta, remena que remena? Sí. Els expliquem una altra llegenda, si en tenen ganes, Hola, com n'expliquem una altra? Mireu, els hi explicarem la llegenda de la Cocollona. Oh, sí, aquesta m'agrada molt a mi. Mireu, diu la llegenda que fa molts i molts anys al vell mig del carrer Santa Clara hi havia un convent de monges. Era un convent ple de monges velles i malcarades que tot el dia estaven cridant totes, menys una. Una? Sí, n'hi havia una de jove i bonica que tot el dia feinejava cantant amb la seva veu d'àngel. I com es deia? Es deia Clara. Clara. Que la sents, Pitu? Marxem, que la veurem. No se'n refarà, no.
Oh, i que pesada, la no calla. Oh, però la tercera va la vençuda. Ja veurà, ja. No se'n refarà, no. Poca solta. Ai, quina pena, tan net que estàvem. Però guaita, quin greu que està ben brut. Però una altra vegada ben brut. Tota la raó tens, ben brut una altra vegada. Vol dir que no és vostè? Jo? Està embrutint tot. Atrapeixes. Nen, sí, digueu-li la veritat, digueu-li que no sóc jo. Sí? Oi que és la madre superiora? Com per tot, cada vegada. Què digueu? No digueu mentides, digueu-li que jo no he sigut. No, sou uns mentiders. No, Us creixerà el nas. no diuen mai mentides. Oi que ha estat ella? No en parlem més, No en parlem més d'això, Tira, passa, que no et vull sentir. Ets una pesada cantant tot el dia. A la cel·la tancada i no sortiràs mai més. Coroi, Pepet. Pobra Clara. Sí, ja ho heu vist. Així va ser, com la pobra Clara va acabar tancada en la cel·la més fosca i humida que hi havia als soterranis del convent. Pobreta, què li va passar? Doncs, sabeu què? Li va passar una cosa meravellosa. Sí? Sí. El què? A causa de la humitat, a la pell li van sortir escates. Escates? Sí. Li van sortir escates de cocodril. Escates de cocodril. Sí. Però encara li va passar una cosa més miraculosa. Més? Sí. Al mig de l'esquena, aquí li van sortir ales. Ales? Sí. Unes ales de papallona tan boniques com la seva veu d'àngel. A veure, Pepet, no entenc res, a veure. No m'has dit que li van sortir escates? Sí, de cocodril. I ales de papallona? Sí, de papallona. Ara, Pepet! Clar! Ales de papallona i cocodril de cucu i llona. Clar, de cocollona, ara! Exactament. Es va transformar en la cocollona. Ai, Què és això? vigila que ja la tenim aquí i encara rebrem nosaltres. Corre. Diuen que hi ha un monstre alat. L'heu vist vosaltres? Ja deia jo que no. Cocollona. A darrere on? Que no hi ha res aquí darrere. A darrere la mula. A darrere meu? M'esteu dient mentides. Sou uns mentiders. Allà on? Ja miro. M'esteu enganyant, Sou uns mentiders. Ai, sí que hi és! És molt gran! Ai, que se me menjarà! Ai, quina por! Ai! Sí! Ai, quina por que fa! Fa molt de mal! Ui! Molt bé la cocollona, que molt bé aquesta cocollona. Se l'ha ben menjat el nan, Sí. Escolta, Pepet. Digues. I que tu l'has vist mai, la cocollona? No, No. però saps què diuen? Què? Diuen que tots els gironins de bon cor la poden veure surant al damunt de les aigües de Mollà. Ah. Sí,
fins que amb les primeres llums de l'alba la cocollona s'esvaeix. Sí. Jo tampoc l'he vista mai, a mi m'agradaria veure-la. A mi també m'agradaria. Ja l'heu vist vosaltres? Darrere? A darrere. A darrere? A veure? L'altre darrere. L'altre darrere? Veure, l'altre darrere de la flor? No la veig. A veure, Pepet. A on? A veure, anem. A on? Darrere no està. Darrere. Calla, saps què farem? Què? Comptarem fins a 3 i ens girarem, què et sembla? D'acord. Sí, a la 1, a les 2 i a les 3. A veure, nois. Nens, no ens enredeu, Em sembla que ens som estem titelles, però no som burros, nosaltres. Darrere, una altra vegada. Però sí que hem de mirar darrere i no hi era. Calla, saps què farem? Què farem? Va. Per enredar la cocollona. Sí. Ens girarem a la de 2. Sí. Vale, va. Sí. I segur que l'enganxem, A la va. 1 i a les 2. A veure, jo, Pepet... Jo no dec ser un gironí de bon cor. Per què no la veig? No la veus? No. I aquests nens diuen que sí. Doncs deuen ser de bon cor. Poder sí. Però no sé si són gaire gironins aquí, A darrere. A mi el que em sembla és que tot això són cocollonades, nano. Sí. S'ha amagat. S'ha amagat. Deu ser. Però si no veieu que és de dia avui. I no hi ha lluna plena. I no som a Girona. I no hi ha el riu Onyar. Doncs esclar. No pot sortir la colla. Doncs saps què podem fer? Què? Els hi expliquem la llegenda del Terlar de l'Argenteria, que segur que no la coneixen. No, i aquesta sí que és molt xula, Mireu, tots els nens de Girona saben qui és el Terlar. I vosaltres, que ho sabeu qui és el Terlar? No? Doncs mireu, ara us ho explico. Fa molts i molts anys, al carrer de l'Argenteria hi va arribar una malaltia esgarrifosa. Tots els veïns estaven malalts, plens de taques, mocs, grans, pus, tos i esternuts. Sí. Fàstic. Ai, que bé! Quin fàstic! Pepet! I aquest qui és? Aquest és el senyor rei. El senyor Gai? Bon dia, majestat. No el veig en gaire bon estat avui. Estic supermalalt. Ja el veig, ja. Està malalt? Estic molt malalt i és culpa d'aquesta ciutat de Barcelona. I per què és culpa d'aquesta ciutat? Perquè està plena de contaminació. No. Saps què li passa a vostè? Que allà a casa seva li fan menjar una sopa, que a mi el que m'estranya és que no estigui mort. Doncs no te'n fotis de mi, o si no t'executaré ben executat, No sé que quan. sóc el rei i el que m'estranya és que tota aquesta gent visquent en aquesta ciutat no estiguin tots malalts. A veure, nens, qui de vosaltres està malalt? A veure, aixequeu la mà. A veure, mira, aquest nen està malalt. Aquest d'aquí. A veure, nen, obre la boca. Obre així. A veure, obre la boca, nen. Ui, sí que està malalt aquest. Té unes amígdales així de grosses. Ai. I a veure per aquí, veniu, per aquí. Mira aquella nena. Mireu quins ulls que té. Ui, sí. Té les pupil·les així de dilatades. Aquella nena li ha donat calci. Sí. I tothom es posarà malalt. Perquè això és una malaltia supercontagiosa. I això només té una solució. Sí? Sí, ordeno que quedi tot tancat i que ningú surti al carrer i tothom a casa seva al llit amb un termòmetre a l'aixella. Així és que, nens, ja pugueu anar cap a casa vostra. I ordeno que la mula bava quedi tancada, barrada i clausurada.
s'han acabat les titelles. Atxau! I a més, ara placintarem la mula perquè no surti cap més titella. S'ha acabat. Home, tothom malalt aquí. El precinto es nota que és de Barcelona, Girona, el precinto va millor. Doncs ho deixem així, ben precintat. Aquí ja no surten més titelles. Més precinto per aquí. O que bé que va ara el precinto. I tothom callat. A veure, aquests pares, agafeu aquests nens i els fiqueu al llit. S'ha acabat el cap de setmana. I fins dilluns, que hi ha a l'escola, tothom ben dormidet, I ben tafaguet. Atxau! I que no surti ningú de casa seva, Que sí, no digueu molt. Que sí, doncs molt bé, senyor, que pot preocupar-se per nosaltres. Sí, no passa res. Que l'heu vist, aquell senyor? Sí? Quina por. I ara, carai, ens ha deixat aquí tancats. I ara no podem sortir de la mula. Ai, Pepet! Ai, ara què farem aquí? Dormir. Dormir? Sisplau, què vols que fem? Si estem aquí tancats, jo dormiré. Pepet! Digues. Que jo estic avorrit, sí, dormir. Doncs fes alguna cosa. I què puc fer? Què puc fer? Estudiar! Estudiar? No, avui no, aquest dissabte. No. Canta una cançó. Si desafino, desafino, se m'hagi de cantar. Mira que no cantis, que no cantis. Jugar, però si m'han tancat. Ja ho sé, Pepet, encara ja ho sé, Pepet. No m'empipis, que estic treballant, no veus que estic treballant? Sí. Mare de Déu. Estic treballant per la república, com tots els catalans, ja ho veus, aquí sense fer res. Sisplau, Pepet. Deixa'm estar, home. Pepet, encara ja sé què puc fer. Oh, que és pesat aquest nano. Una mica. Escolta'm, Pepet, tu vigiles que no es moguin, que no es mogueu d'aquí. No marxeu d'aquí, Sí, quiets tots, Un mica ara torno. Ara em fas aixecar i ara te'n vas. Tothom quiet, que ara vinc. Alça aquí aquest nano que és pesat. Oh, Pepet, he trobat una casaca. Una casaca? Sí. I què vols fer amb una casaca? I uns guants blancs. Uns guants? Sí. Què vols anar a esquiar? Potser sí. Però si no podem sortir com tu faràs per anar a esquiar. Ai, mira, Pepet. Que n'és de burro aquest nano. Un barret. Un barret? M'he tret la meva barretina. I ara què faràs amb un barret i uns guants i una casaca? I mira com sents. Deixa estar el KitKat. Nano, què fas amb aquest escallarí? Hola! Alça aquí! Pitu! Digues. Quina disfressa que t'has fet! Que sí? És espectacular! Sabeu què, nens i nenes? Perquè ells no ho saben, Vaig vestit de tarlà! Sí. Sí. Sabeu? El tarlà de Girona, quan es vesteix així fa tombarelles. I mireu, jo en sé molt de fer tombarelles. A veure. A la 1, a les 2 i a les 3. Què us sembla quina tombarella? A veure, Pep, t'ho diria jo. Això, més que una tombarella, és una croqueta una mica mal feta, Nano, fes-ho tu millor, si t'atreveixes. Sí, però saps què me passa? Què? Que per fer les meves tombarelles necessito una barra. Però si tu tens molta barra... Sí, però necessito una de molt llarga. I a més, Sí. dos voluntaris. Dos voluntaris? Sí, mira. Em sembla que jo veig, mira, allà baix hi ha un senyor amb una samarreta verda, les mans a la butxaca i un buf. Oh, carai. Sí, a mi em sembla que aquell noi m'anirà bé, a veure si ve. Vine, cap aquí, vine. Has esmorzat, no? Sí, doncs va, vine. Ara fas treballar aquesta pobra gent que no té idees? Mira que m'ajudarà.
Tu no tens vergonya, nano. No, gens ni mica. I molta barra. A veure, tu com t'ho dic? Vine, que pots saltar el cordó? Sí, és que és molt bé. M'ensenyes el teu braç? És que no veig a veure el teu braç, cap aquí. Sí, jo em sembla que és fort, has esmorzat, dius? Sí, ara et tenim. I com et dius? Nico, hola, Nico, sóc el Darlà. Un fort aplaudiment per en Nico. Molt bé, per en Nico. Molt bé, Nico. I ara a veure qui més pot venir, mira, hi ha un senyor allà amb una càmera a la mà que rasca el nas. A mi em sembla que no té ganes de sortir perquè no me fa cas. Aquí, mira aquí a l'altre costat, mira. Aquí, cap a veure. Aquí, qui hi ha aquí? Mira aquesta mare que tenim tan maca d'aquí. Guaita. Quina? La que té les mans creuades? Sí. D'acord, doncs... Que ens vindràs a ajudar, sisplau. Vols venir? Vine. Mira que bé, ho veus? I li donem permís per saltar el cordó, Sí. Sí, vingui. Hola, i com et dius tu? Hola, Maria. Un fort aplaudiment per la Maria. Jo ara ja ho entenc, és guapa la Maria, m'ha fet. A veure, Maria, aquest braç, m'has d'ensenyar el braç, a veure. Sí, a mi em sembla que Mira, també ha vingut amb un ajudant també, guaita. Hola, i tu qui ets? Mauro! Quin nen més eixerit, Mauro. Però saps què, Mauro? T'hauries d'esperar allà perquè ara sortirà una sorpresa. A veure, un moment... Molt bé, Nico, Maria, us ho puc explicar? Mireu, sortirà una barra per aquí de la mula i jo estaré segut sobre la barra, d'acord? I vosaltres l'agafeu fort, no em deixeu caure, que si caic em trenco. Nano, això no anirà bé. Jo crec que sí. Que sí, Nico? I després tots dos fareu rodar la barra i ja veureu què passa. Un moment, que la vaig a buscar. No ho veig gaire clar, això. A veure... Que sortirà... Nico, agafa la seta, que no confiança. Vigila els peus, nano, vigila els peus. A veure... I tu l'altre extrem, Maria. Aguanteu-lo fort, Pitu, ets un animal. Ai, que estic... Maria, Nico, una mica més amunt, que no ho veig tothom. Ara, quina vista des d'aquí. Ai, que en farem de bestieses. Nico, Maria, feu un pas una mica més cap a la vostra dreta. Dreta o esquerra? A veure... No, em sembla que ens hem d'allunyar una mica de la mula, si no tocarem els peus. Ara, així. Escolta, ara que sóc aquí, ja veureu què passa. M'agireu una mica endavant. Ai, Endavant, més. Ai, que no la fotràs. Alça aquí, això sí que és una tombarella com Déu mana. Has vist que fem una croqueta mal feta, Doncs ara una mica més ràpid, que en sabeu. Sí, que en sabeu. Més. Carai. Molt bé. Més amunt. I així és com el Tarrà de l'Argenteria va distreure el veïnat mentre tothom estava malalt. Sí. Un moment, ara cap enrere, ja veureu que cap enrere també en sé molt, Cap enrere. Opa! Nano, que vas sense sac. Però, escolta tu, Bailet, què fas aquí fora? Doncs fent un parella, Però que tu m'aguelles, però no veus el placito. No l'he vist, no. Doncs mira, està aquí, mira. A veure, estàs tan malalt que ja estàs sec i no veus el placito. I no t'has dit que se posaràs mal a aquesta gent. Ai, jo que vull fer A veure, porta aquesta vegada que pot venir. Nico, Maria, me torneu a dintre, sisplau. Ai. Ai! Ara que ens ho estàvem passant tan bé. Alerta per amunt que... Ai, gràcies, tu morella de boca! Vigila, nano, que no et facis mal, No, ara vaig... I tots vosaltres, nens, que no us heu ordenat que anéssiu a dormir. Sí. Però, escolti, senyor rei, que no veu que ens ho estàvem passant molt bé, que sí? Sí. Us ha agradat el tarlà que feien de parelles? Clar, no veu que els estava entretinguent fent parelles amunt i avall? Amb tantes tombaguenyes et posaràs malalt i em bagajaràs. A veure, senyor rei, vostè està malalt. Ui, molt malalt. Va, doncs sap què? Jo li puc donar un xarop, per curar-lo, què li sembla? Em sembla molt bé, m'agraden molt els xarops. Li agrada amb gust de galeta? M'agraden molt les galetes, oi que sí?
jo també en sé un de xarop. Potser va millor que el d'aquest noi. Sí, és xarop de castanya. M'agrada molt el Fixi's, xarop de castanya. Si la castanya i la galeta no el convenç, sap què? Li podríem donar xarop de nata. Què li sembla? M'agrada molt la nata, està molt bona. Una nata! Escolta, no sé, digues. Miri, jo en sé un altre. Xarop de pinya, té una pinya. I un altre cop de galeta que em sembla que se li posarà molt bé. I tingui, que es va trobant millor. Jo crec que el veig millor, ja no estic muda, ja no. Com una mica millor, Sí, ja ho veig, Ja ja m'ho ho veig. pensava, ja. Algo més? Doncs apa, Que ja vingui, que li dono una nata, sí. vagi, no molesti, vagi. Que en són de pesats els reis, mare meva. Mare de Déu! I ara com que ens estava passant, que sí? Escolteu una cosa. Digues. Que no hem donat les gràcies a en Nico i la Maria. O sigui, ho han fet bé. Un aplaudiment per en Moltes Nico i la Maria, gràcies. sisplau. Gràcies, Em sembla que mentre anem fent tonteries per aquí, la majordoma ja ha acabat el seu oratge. Ah, sí? Que teniu ganes de provar el gust a menta? Sí, el voleu tastar? Sí? Doncs mireu, ara podrem tastar la menta. I els amics de la Molassa de Barcelona us convidaran a una piruleta. Sí, allà al darrere. Allà, veieu aquell que aixeca el braç? Allà n'hi tindreu. Piruleta. I vosaltres, titelles, que teniu ganes de provar la menta? Sí? Doncs veniu, sortiu!